Ens trobem al carrer Bonavista de Barcelona, el carrer que separa la zona ordenada i sumptuosa de l'Eixample dels carrers estrets i familiars de la Vila de Gràcia. El que molta gent no sap és que justament aquí es va posar en joc la dignitat d'un poble. Aquí és on va començar tot. El 4 d'abril de 1870, la Vila de Gràcia va dir prou. Aquell dia, un grup de més de 100 dones van assaltar l'Ajuntament per tal d'impedir que se celebrés el sorteig de les lleves que havia d'enviar els seus homes i fills a morir a les guerres de les colònies. Aquest va ser l'inici d'una revolta que va mantenir aixecat el poble de Gràcia durant 7 dies. Conta la llegenda que una dona es va passar 3 dies i 3 nits senceres tocant el campanar de la Vila de Gràcia per tal de mantenir viva la llegenda. La meva novel·la, 7 dies de Gràcia, és un homenatge a aquesta dona i al seu poble.